puta. Ya. Vale, a ver, ¿qué coño haces aquí? No lo sé. No sé ni por qué he venido. Bueno, a ver, eso no lo digas. No lo digas porque no es verdad. O sea, no sé por qué cojo nuevas razones, has venido a parar aquí, pero no ha sido por casualidad. ¿Pero qué dices? Que no es verdad, cállate. Bueno, a ver, es que estás ahí quieta, no sé, parada, mirándome fijamente. No sé, los asesinos en serie hacen ese tipo de cosas, ¿sabes? No he venido a matarte. Bueno, mira qué bien que respondo. Bueno, a ver. ¿Qué? Que no digo que no tenga ganas, porque bueno, estoy... ¿Me estás amenazando? Mira, cállate, cállate y escúchame, ¿vale? Escúchame de una puta vez. Sí, vale, cojón. ¿Qué coño es esto? Una foto. Una foto en la que salgo besándome con otra persona. Hace 4 años. ¿Qué más quieres que te diga? No sé, lo siento, por ejemplo. Quizás, ¿eh? Prueba a ver qué tal. ¿Siento haber sido una gilipollas rematada cuando estábamos juntas? Bueno, pues es lo que necesitas oír, sí, lo siento. Es que no lo sientes. No, la verdad es que no. ¿Sabes qué pasa? Que a ti no te sabe nunca nada mal de lo que haces en tu vida. No mucho, ¿no? Da un poco de miedo, ¿sabes? Bueno, a ver, al menos no soy una sociópata. Una vez fui al psicólogo y me dijo que era un clásico, simple y aburrido narcisismo. La gente te cobra y te dice lo que quieres oír. ¿Sabías esto? Bueno, no me cobraba. Me tiraba, así que... ¿Qué? ¿Tú y el psicólogo? Sí, quiero decir... ¡Ah, perfecto! A ver, quiere decir que ahora necesito estar con extraños, gente que no me suponga una amenaza. O sea, no sé, una vez y punto, sin lazos. Mira, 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 mira. ¿Sabes qué pasa? Que es muy duro para mí, ¿vale? Estar delante de una persona a la que he querido, bueno, no, qué coño, amado, porque yo te amaba, y no me da miedo decirlo, que me he enterado de que has estado llevando una doble vida mientras estabas conmigo, años y años atrás, antes de que se acabara la relación. Bueno, ya lo has dicho tú, yo era una mierda. Sí, sí, eres una mierda. Y me llevabas a mí. No, no, hacia... no buscamos culpables. No, sí, yo ya no busco nada, da igual. Entonces, ¿qué quieres? ¿Sacarme un litro de sangre o algo por el estilo? No sé, va, tía, déjate ya de hacer estas niñatadas. ¿Que no hago niñatadas? Bueno, a ver, lo que estás haciendo es una niñatada. ¡Que no es una niñatada! A ver... Es que no puedo devolverte el tiempo perdido, ¿sabes? O sea... Lo nuestro acabó oficialmente. Ya está. No sé, sí, creo que no es momento de ver quién hizo qué a quién, ¿sabes? O sea, porque es que tendremos como 60 años y todavía le estaremos dando vueltas a este tema. Y de verdad, lo siento, pero ahora soy una persona diferente. ¿Ah, sí? ¿De verdad? Sí, de verdad. Mira, mira, es que... ¿Sabes lo que más me jode? Que estoy aquí delante tuyo, plantada, con todo este odio que tengo, porque te odio ahora mismo, y aún así, te quiero. Y te sigo queriendo. Y eso me jode. Mira, mira, lo voy a volver a repetir, ¿vale? Yo estoy aquí delante tuyo, ¿vale? Y te odio, pero me tiraría de cabeza si tuviera la oportunidad de volver a estar contigo. Eso nunca se sabe. Oye, ¿y quieres verme luego? ¿En el hotel? No sé si debería. Bueno, una vez y ya, como haces ahora, ¿no? Como lo del psicólogo. Una vez y fuera. No hace falta ni que nos toquemos, si no quieres. Nos ponemos una al lado de la otra y, bueno... Vale, sí. Y bueno, ¿y me tocarás? ¿Y dejarás que yo te toque? ¿Es posible eso? Es posible, sí. ¿Y qué pasa con tu pareja? Me da igual. Esos son cuernos, técnicamente. Bueno, pues se pondré los cuernos, da igual, ¿qué más da? No, no lo he hecho nunca, pues lo haré por ti. Ah, gracias. Vale. Bueno, pues... Nada, ¿vendrás? Sí, sí, cuando anochezca. Vale, te estaré esperando, aunque no vengas, te estaré esperando. Vale. ¿Prometido? Sí. Vale. Chao. Thank you.
Estoy mal, yo sí. No entiendo. Antes mío. El Juan tenía un guapo. ¿Y ahora? No. ¿Y a la pensión? No. 2 días. 2 días, tía. Sofre. Tengo una manta a la novia. ¿Y agua? También. Mierda de tenis. Qué fe. Hostia, Mari, prueba de dormir, venga. ¡Prueba de dormir, fide de puta! ¡Prueba de dormir tú! ¡M'estic morrent! Ansens? Ansens, vega la misma filla de puta! ¡M'estic quedant encarcarada! Estira't. Cariño, ajuda'm. Estira't. Que estic molt de mal. I si anem al Memphis? Al Memphis? Al Memphis només es pit. No, hi ha cavall. El negre té cavall. El negre no fia. Que només el Juan i Juan és es pit. Podem pensar-hi... És jo, no puc. Amb moto. Amb moto! Amb moto. No, maca no, amb moto no! Per què no? Per tu és aixeta. És meva. És teva. És una variant. Sí? Mira, puta! Totes, una variant no! No poden. No! Para! La Maria no es troba bé, portuguesa. Et mataré, portuguesa! Són dues coses diferents, Josi, estimada. La Maria no es troba bé i en una variant no hi poden anar dues persones. Ho entens, Josi, estimada? Són dues coses diferents i no tenen res a veure l'una amb l'altra. Sí. Sí, què? En Memphis. En Memphis només és pit. Em mataré, portuguesa! Escolta, bufona, em sap molt greu que estiguis malalta i tot això de veritat! Em sap molt greu, eh? No hauria d'entendre que una variant no hi poden anar dues persones. Però... Tant no hi pot anar. Jo crec que quan entra el cap, eh? No puc anar! No puc anar! Hòstia puta mare! Mira el termòmetre! Canviem les claus! Se t'ha dit xuta, està fatal, xuteta! Per tu, ets el Memphis, ho has de fer! Què collons que vagi fer jo el Memphis? Porta una patata! Nena, no filla, quan només són les coses! No sé ni com el Memphis! Mare! Tu, ves, està acabant, aquesta dona s'està acabant! Com un miracle! No, sembla que t'acabis, però no... Anem? No hi podem fer res. Tinc mal. Va, marxem. Ja no podem fer res amb aquesta dona. No marxeu. Me'n deixeu. Tu, deixa'm en pau, eh, Mari? Deixa'm en pau, deixa'm en pau. Prou de crits. Tranquil·les, no? Tranquil·la tu, dolenta! Tranquil·la tu! Mira la pena. Jo com puc estar fent. Una gripe, vés a saber. Ho podem passar ara? Quina hora és? No ho sé. Mitja tarda. Avui ja s'ha acabat. I jo? Escolteu-me, que tinc molt de mal. Portuguesa, ves al Memphis, sisplau, per amor de Déu. No facis veure que no el veus. Puta del dimoni! És tancat. Per què? Plou. No, ja no plourà més. Vaig a matar. On? No, marxeu, no et veieu! Mari, prova de dormir, bufona! I aquest qui és? No, molt bona cara no fa. Com ha arribat aquí? No ho sé. Potser ha vingut a saltar al pont suïcidi. A llançar-se? No, a fotre un polvo! Sí, clar. Ha dit, mira, què m'ha passat tu? M'he trencat el coll! Doncs saps què? Anirà darrere a treure el cap a veure si em fot un bon clau. No, aquest no hi ve mai aquí. Home, no ho sé pas. I l'han deixat aquí? Això mateix. No, aquest no és un camillet de cantonada. És un peix mitjanet com a mínim. Si aquest paio és digne baixar fins aquí sota, només pot ser per negocis. Negocis bruts! Mals negocis, carinyet meu! Jo marxo. On vas? Si aquí s'està de puta mare. Vull saber coses. Vull saber per què les llàgrimes són sagrades i el pisum ens ha de fer fàstic. És a la merda. A la merda, eh? Per què? Aneu a la merda. Jo marxo. Aquesta portuguesa ens ho està fotent.
Segur que sap coses i no vol compartir-les. Tranquil·la, jo et cuidaré. La trobes bona? Sí. El problema no és que demanen una cosa justa o injusta. El problema és com demanen les coses. Saps quin és el problema? No. Li falta oli de tòfona. Està molt bona. Bueno. És que tu, si un tio està estirat, com li piques de cames cap avall? Jo intentava picar-li les cames, però el tio s'ha girat i clar. I això és el que són els mitjans de comunicació. És injust. Joder, que pensen que tots som orcos i no som orcos. Estem fent un treball de seguretat social. Per ells. Clar que sí, carinyo. M'estàs escoltant? Sí. I què t'he dit? Que ets un orco de seguretat. Lídia. Que t'agrada la seguretat. No, no, que ets la seguretat. Sí. Llavors? Aleshores, parlen de resistència pacífica. Però si tu et resisteixes, no estàs sent pacífic. Si jo et dic, surt d'aquí, no surt d'aquí, estàs sent violent i això és violència passiva. I això és el que provoca els danys col·laterals. Quins danys col·laterals? Van trigar 3 hores, Lídia. 3 hores han cridat l'ordre. I quan van cridar bola, doncs... David, quins danys col·laterals? És possible que el projectil s'hagi desviat una miqueta de l'objectiu. Una miqueta on? David! A un ull. A un ull? Joder, és el tercer ull que ho hagués evitat, David. Ja, però és que havia de neutralitzar. Ja. Has llegit els 50 metres reglamentaris? Evidentment. I has picat el terra perquè rebotés? Sí. David? No. Joder, David! Tindré algun disgust al final? No. A mi no em posaran cap expedient. És que no entenc. Si et diuen 50 metres reglamentaris, és que no entenc per què no els deixes. A mi em diuen, ui, la cullerada supera. I em poso una, no dos. Ja, ja, però... Una. No dos. Vale. Dios, David. Lídia. Què? Que t'ha quedat molt bona la crema de trufota. Dòfona. Això. Bueno, m'estimes? No, no comences, David, no barreixis les coses. Ja no barreixo, Lídia. Sí, sí, barreixes. No. Barreixes. Vale. Saps que m'agrada molt que facis aquests cursets? Al principi no em feia molta gràcia això de la trufota, pitifà i tot això, que aquestes mariconades que no m'omplen gaire. Però és el que et dius, s'ha d'educar la llengua. El paladar. Això. Que està molt bé que omplis el temps. Ja veuràs que no tot anirà bé. Ai, Lídia. Què? Vols que anem a follar? Per picar-me alguna cosa més. Encara que no tothom li agrada el japonès, eh? Ah, no? David? Sí? Em cau la puta ja! Perdona, perdona, és que mira, et diu que no tinc vida i si mires la ratxeta blava d'aquí dalt veus que sí. David? Què? És important aquest sopar per mi. Per mi també. Llavors què? Llavors queda aquí. T'ataquis? T'ataquis. T'ataquis o crema? Una crema estaria molt bé. Clar, la crema d'escuma de cítrics o la de tonyina, tomàquet i mozzarella? Aquesta. Quina? La de tomàquet.
No em va quedar del tot gaire, la primera, no? Ah, no? És que saps quin és el meu problema? No. Que potser segueixo massa les receptes. Hauria de crear alguna cosa més. Com el Ferran Adrià. És un gran cuiner. Clar, tio, perquè ell crea receptes, no les segueix. Ja. Yeah. Ho he estat pensant molt, eh? I què et semblaria si fem uns ous ferrats? Molt bé. Amb reducció de Nutella. Aix. No, filla? Millor. I uns daus de formatge? Lídia, amor. Sí? I si demanem unes pizzas? Unes pizzas? Un xino. A veure, però com vols que demanem un xino, David? Doncs no sé, jo ho dic per tu. A veure, des de quan m'agrada el xino? Perquè no et passis tota l'estona tancada a la cuina. David, carinyo, mai fem sopars a casa. Com que no? La meva mare ve sovint. Sí, coi, i cuina ella. Què li diem? Que vingui i ens faci uns llenties amb xoriço. Doncs no veig per què no. La meva mare cuina de puta mare. A lo millor no cuina amb trufota i petit foie, però... I que foie. T'estàs rient a mi? No, no, amor, no m'estic rient a tu. Aquest és el teu sentit de l'humor, tip petit foie. I et fa gràcia. Potser que no parlis gaire, ja, al sopar. Com que no parli? David, fa 6 anys que no veig a la Sandra. I és una tia amb estudis, que ho ha realitzat. O sigui, vull dir, que s'ho ha realitzat, com a persona. I no vull que pensin que som uns garrulos. Lídia, garrulos de què? David, és important per mi aquest sopar. Garrulos de què? Em fa molta il·lusió que vinguin i a ells també. Garrulos de què? Vale. ¿Qué famoso actor de Hollywood estuvo en la siguiente película? Volveré. ¡Arroz escenario! ¡No! ¿Cuántas tarjetas debe recibir un jugador de fútbol antes de ser expulsado? ¿Una roja? ¡Joder, joder! ¡Sí! ¿Cómo se llama un grupo de lobos? ¡Mana! ¡Las pintotonas fáciles! ¿Qué personaje de cuento de hadas acaba en una casa de jengibre? ¡Hansel y Gretel! ¡Hostia! ¡Hostia! ¡Ah! No, ¡ay, el rey! ¿Cómo se llama la estrella de Málaga? La Rosaleda. Joder, hombre, joder. No pot ser, tio. Ja me l'ha dit. Em sabia dit que era bona jugant al trivia, no que fos digna d'estom sí. Hòstia puta. Ets una crack, eh? No, que estàs sort, eh? Ui, sí, sort. Totes d'una? Vinga. Tenim que tirar ara... Nosaltres, ¿qué famosa actriz estuvo de película en un programa de televisión española? No, sí, sí, ho tinc, nena, la nena aquesta, la... Sí, home, la Rosa, la... Com es deia aquesta tia? Mostres, Isabel, mostres! Ah... Mestres! Oh, merda! Sí, home, aquella que estava casada amb aquell paio, la meva... El lleig aquella... Però va, tio, no, tio, vosaltres. No, home, no, que ells mostres i la mestres. Ja, home, però la donem per bona, oi? Ui, sí, sí. No, a veure, és que el capuça. I el tallat la posa la targeta, jo no ho he dit. Va, no tens tanta raica. És que quan juguen els seus amics són molt estrictes. Home, per favor, tira, tira. Vale. Ah, bona va, carina. Tirem vosaltres, sí. Tio! Em vas preguntar una estona? Sí, tant. Merci. Blau mateix. Blau? D'acord. ¿Qué estado está situado más al sur de Estados Unidos? Està més al sud. Sí. Va. Marta, digues alguna cosa. No tinc idea. Què sento? N'hi ha una que la Mar no la sap.
Oh, Marta, jo que pensava que havies trobat la dona perfecta i de geografia no saps gens. No supera l'examen, eh? Vinga, l'examen se confirma la regla. No, mireu, no és broma, però em feia molt més por a mi aquí que passar els seus pares. No et preocupis, t'aprovem mal, encara que tingués aquest problema amb la geografia. Sí, sí, de moment tens un sí, eh? Però si no encertessis aquesta, et podria pujar la nota fins, diguem-ne, un 7 o un 8. I això per què? No li facis cas, Marc. Fa broma. Sí, sí. Faig broma, faig broma. És que jo valoro molt la geografia. La Sandra el saps, oi? Hawaii. Vinga, Albert, tira. Vinga, va. Hòstia, Marta. Marró. Marró? Vinga, va. Ui. Vale. ¿Quién viajó dos veces al alcalde? Digue'l de l'Ives. Ah, Camilo José Cela. Hòstia puta, me la sabia, perdona, perdona. No passa res, no passa res, t'has precipitat, no passa res. Vinga, va, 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 va. Va, cariño. Vinga, va. Hòstia puta. Vinga, va. Això no és just. Groga, no? Doncs groga. Que se'm cau. Groga. ¿Qué dos civilizaciones se enfrentaron en las guerras púnicas? ¿La pots repetir? Uy, tantas vagadas, con vulguis. ¿Qué dos civilizaciones se enfrentaron en las guerras púnicas? ¿Qué dos civilizaciones se enfrentaron en las guerras púnicas? ¿Qué dos civilizaciones se enfrentaron en las guerras púnicas? No lo sabré. Y remontaré. Es un humor de que es difícil. No, es que ahora no feia broma. Diuen de veritat que remuntarà. No, Marta, no. No crec de veritat que remuntarem. Crec de veritat que no n'acceptareu. Oi que no la saps, Marc? Bueno, un moment, que estic pensant, eh? Mira, et faré una concessió. Et faré tres preguntes més, si n'encertes una, te la dono per bona. No, no, gràcies, no cal. Us estem guanyant una mica de pallissa, no creus? Sí, però és que ara ho tens una mica més difícil, oi? Faig jo les preguntes. Què vols dir? Què vull dir? Jo crec que estàs una mica rabiosa per capets. Ai, perdona? Ainara, frena ja la broma, que no et coneix gaire i l'estàs espantant. És que no puc frenar la broma perquè no estic fent broma. Fa trampes, mira les respostes. Jo? Oh, nena, no saps perdre, eh? Sí que sé perdre, però quan m'ho mereixo, jo no m'ho mereixo. Quan l'Albert preguntava, mirava les respostes. Ainara, t'estàs passant, eh? Sí, Ainara, t'estàs passant i no vindran més. Hòstia puta, que jo m'estic passant, però si tu has vist igual que jo, per què no ho dius? Però si jo no he vist res! Com que no? Si m'has fotut un cop per sota la taula! Jo? A mi no em fiquis, jo no he vist res! Hòstia puta, quan ell l'Isabel Mostra sap fer riure i tot. Isabel Mostres, eh? Aquesta no l'has vist bé, oi? Per una lletra... Ui... Marta, m'estimaria més que marxéssim a casa. Sí. Ei, no cal que t'enfadis, has fet trampes i ja està. És divertit fins i tot. Però ara seria realment elegant si confessessis. Ainara, para. No em tornis a dir que pari. És que t'estàs passant! Que jo m'estic passant? O sigui, he d'encendre durant tota la puta partida i sóc jo la que em passo? És a dir, que manifestar-se en contra d'un acte injust és pitjor que cometre un acte injust. Des de quan? Estàs traient les coses del lloc. És només un joc! Doncs precisament perquè és només un joc. Ella fa trampes perquè és només un joc i no passa res. I jo ho dic perquè és evident i no hauria de passar res. I tu, com que és només un joc, calla si fas veure que tot va bé. Si calles a la vida que has de fer en un joc, calla, evidentment. Saps de què m'estic adonant? Que tota la teva vida és igual. Tota. Sempre esquivant les bales en comptes d'aturar-te, plantar-te i dir... Parin de disparar! No m'agrades, Albert. Doncs si no t'agrado ja saps què fer. Sí que ho sé, sí. I tant que ho sé. Marc, millor marxem nosaltres, no? No. Això que no, que per què hem de marxar? Si tenen raó. Vale, sí, he fet trampes. I tu m'has vist. Marc, calla! No, no, no callo, no callo! És només un joc i no deixaré que s'enfadin. He fet trampes, però perquè la Marta m'ho ha dit. Marc! Què? Si després de sopar juguem al Trivial, fixa't bé, perquè l'Albert mai no tapa les respostes per darrere. Mira-les, així les encertarem i guanyarem. Però Marc, carinyo, per què hem de fer això? O sigui, no és necessari, no? Marc, no, tornem a començar. És que vols que recordi com vam acabar l'última vegada que vam jugar al Trivial amb els meus amics? El ridícul que vam fer, la vergonya que em vas fer passar. És que vols tornar a quedar com un inculte? Doncs jo no vull. És
que no pueden quedar bé per una vegada a la vida. Vale, vale, cariño, para que tú vuelves. Ya verás, quedaré de puta mare. Quedaré de puta mare, vas dir. I no, Marta, no. No hem quedat de puta mare. Què passa? Que no t'agrada? No, és això, veritat, no t'agrada. Et fa vergonya que pensin que sóc un inculte. Doncs mira, jo prefereixo que pensin que sóc un inculte, eh? A que no vaig per la vida fent-me passar per una cosa que no sóc, eh? I fent una merda de trampes. Teniu raó. De les preguntes que m'heu fet, l'única que em sabia era la Rosaleda, que és l'estadi del Màlaga. De les altres, ni puta idea. Jo vull deixar d'esquivar les bales. Així que deixin de disparar, sisplau. M'agrades, Mar. M'agrades molt. Vinga, va, fer-ne una altra. Tu i jo anem juntes. Follada, frustrada, amargada i puta barata. Sí? Per què no m'has dit que el papa s'ha mort? M'acaba de trucar l'Abel. Per què no m'has dit que el papa s'ha mort quan he arribat? No ho sé. No ho saps? No. Ah, tu ets imbècil o què et passa? Xaval, hola, mira! Per què no m'has dit? Perquè me n'he... Te n'has oblidat? Sí. T'has oblidat que el teu pare s'ha mort? No, m'he oblidat de dir-te que el pare s'ha mort. És diferent. És el mateix. És diferent. És el mateix, Jacob, és el mateix. Que no, collons! Que sí, que és el mateix! Com pots oblidar-te de la mort del teu pare, tio? Com pots oblidar-te d'algo així? Xaval, estàs? Estic... Què? Penses venir o no? On? A casa dels pares, Jacob, a casa dels pares. Tu hi vas ara? No, la setmana que ve, Jacob, al mes que ve. Només preguntava. Però penses venir? Ves tirant. Jo vindré després. Ja, però anirem al cotxe. Prefereixo caminar. Ja, però és lluny. Prefereixo caminar. Però vine, Jacob. Ruth. Jacob. Què? Que vingui. Que sí! Fes el que et surti als cotxes. Que sí, que sí, que no, que sí, que no, que sí! Escolta'm, demà és l'enterrament del papa. Sí. I bueno, primer serà la missa... La missa? Sí, la missa. Però és que la missa no és... No, la missa, Jacob, la missa! Però és que el pare mai no va dir mai! Bueno, però primer és la missa, Jacob, joder! I després anirem al cementiri. Al cementiri on hi és l'àvia. I l'enterrem als nínxols al costat.
Espero... Tots esperem que hi vinguis. Ja està? Res més. No cal res més. D'acord. Ah, i bueno, per la tarda és la vetlla al tanatori, per si vols anar a veure'l. Què hau? Home, estaria bé. Si no, no sé, si et fa cosa, no cal que hi entris, però estarem tots allà. Estaran els tiets, la mama, la Bel... No sé, estaria bé que almenys avui veiessis a la mama, no? Tenia les trucades i has agafat el telèfon. Val. M'ho penso. Tu penses? És que... he de fer coses. Quines coses? Pues coses diverses, diferents coses. Si vols, te les puc dir totes. Doncs sí, sisplau, Jacob, digue-me-les totes. Però llavors no arribaràs al tanatori. Jacob, en sèrio? Ni Ruf. Jacob, però és que jo ho he fet tot, tio. Mira, jo volia ajudar. Ja, però és que jo m'he encarregat, ja. Te volia ajudar! Però és que només hi has d'anar allà! A veure. Val. Però he d'anar a comprar. Jacob, s'ha mort el pare. S'ha mort. Sí, ja ho sé, va? No ho sé. No sé. Què sents? Què vols dir? No sé, vols que et faci una mena d'esquema o alguna cosa? Què n'has de fer del que sent? No, però què sents? Què n'has de fer? Ja, però què sents? Què n'has de fer? Què em faràs? Ja, però és que això és cosa meva. Tu què sents? I tu què sents? Jo vols que et digui el que sento, perquè jo no tinc cap problema en dir-te el que sento. Esclar, tu sents moltes coses. Tu ets molt bona. Tu i la Bel. No anem per aquí, Jacob, no anem per aquí, eh? I jo sóc molt dolenta, molt dolent! Però què sents? I tu què sents? Ja, però és que t'ho he preguntat jo primer, tio!